Podeu veure totes aquestes marques en el mapa de Catalunya i tot això són hospitals distribuïts en el territori. Veureu que hi ha colors diferents, que el que estan identificant són hospitals de diferent complexitat. Els que estan marcats de color vermell són hospitals primaris de proximitat, els que estan en groc són hospitals que tenen especialistes d'aparell digestiu, els que estan de color verd són els que ja tenen unitat de malaltia inflamatòria i els que estan de color blau són els que tenen unitat inflamatòria de major complexitat. En aquest mapa, que és interactiu, quan ens acostem en un lloc determinat, ens permet veure quins són la incidència i la prevalença. Què vol dir això? Doncs la incidència són el nombre de pacients que cada any es diagnostiquen o es diagnosticaran en una àrea determinada. Per exemple, aquí podem veure les Terres de l'Ebre, que hi ha uns cap a 65 pacients que es diagnosticaran cada any i els que es van acumulant, que seran quasi bé, en aquest moment hi deuen haver-hi 1.000 o potser una mica més. Per tant, podem veure quins hospitals hi ha i quants pacients hi ha a cadascun dels territoris. Si ens anem desplaçant, ens va dient a cada lloc el nombre de pacients que hi ha o els que es diagnosticaran cada any. Quan això s'amplia, per exemple, en l'àrea de... podem anar més en l'àrea de Barcelona, que és on hi ha més centres hospitalaris, es pot veure els de diferent complexitat. Per exemple, els d'alta complexitat serien aquests de color blau, on els pacients que requereixen tractaments més complexos s'hi han de poder derivar. Per tant, tenim en aquest moment una imatge força precisa de quina és l'atenció a Catalunya i el nombre de pacients que hi ha o que hi pot haver-hi en el territori. De fet, en els últims anys aquesta situació ha anat millorant, perquè s'han anat acreditant unitats en el territori, de tal manera que en llocs on fa anys no hi havia cap unitat, actualment han aconseguit l'acreditació. Per exemple, concretament, a les Terres de Ponent, a Lleida, fa 2 setmanes han aconseguit l'acreditació. Si ampliem el mapa, podem veure precisament l'Hospital Arnau de Vilanova, el podeu veure aquí de color verd, que per tant pot donar cobertura a tota aquesta zona de l'Alt Pirineu i de l'Aran. De fet, ja hi havia relació amb aquestes zones, però ara d'alguna manera, de manera oficial, poden tenir una unitat acreditada de proximitat. També fa un parell d'anys es va aconseguir també aquí, per exemple, al Camp de Tarragona, el Joan 23 va aconseguir també l'acreditació, per tant, pot donar suport a aquests pacients de la zona de les Terres de l'Ebre. I després hi ha altres també en el territori, com és, per exemple, el Taia a Manresa o el Josep Trueta de Girona, que ja fa molts més anys que tenen l'acreditació. De totes maneres, no estem contents només amb això, perquè d'alguna manera el que volem és que l'administració reconeixi que tots aquests hospitals, o els diferents hospitals, els 15 hospitals que en aquest moment tenen unitat de malaltia inflamatòria intestinal, que es facin càrrec d'altres hospitals primaris de proximitat o hospitals on hi ha servei d'aparell digestiu però que no tenen unitat, d'alguna manera sigui reconegut per part de l'administració i que tinguin recursos adequats a assumir tota aquesta càrrega extra de donar suport a aquests hospitals que no tenen unitat de malaltia inflamatòria.